estic a la cuina i, de fet, de cop i volta s'inicia un incendi. Què faríeu si escala foc a casa? Els alumnes de l'Institut Ferran Tallada del Carmel ho han après en una visita a la caserna dels bombers de la Vall d'Hebron. El que a mi més m'ha sorprès ha sigut quan han fet el foc i llavors de sobte han tirat una goteta d'aigua, que molta gent creu que amb això s'apaga, però ha sortit molt més foc. Que el foc s'aviva cada vegada més amb l'aigua i que l'oxigen aviva el foc, també. Els han donat aquests i altres consells d'autoprotecció per poder actuar en un incendi. En una vessant més lúdica i pràctica també han pogut emprovar-se a l'equip veure el simulacre d'una sortida d'emergència o pujar als camions. Els camions perquè n'hi ha escales molt grans i poden portar molts litres d'aigua. Les visites les fan bombers voluntaris amb l'objectiu de potenciar l'àmbit de la prevenció. Té uns rèdits molt grans. En aquest sentit, és com un accident de trànsit, no? Que, ostres, podem treballar en millorar molt el cotxe, però també podem treballar paral·lelament en millorar molt el comportament per evitar l'accident. Escoles, instituts i qualsevol entitat o grup de persones es pot apuntar a aquestes visites via correu electrònic des de la pàgina web dels bombers. Els participants s'han endut a més un llibre en què es resumeix tot el que s'ha explicat a la caserna. I podem xocar amb ells, d'acord?